Després d'avalar la feina feta durant els últims 15 anys en matèria patrimonial, la cap de llista de Junts per Baix, Dolors Ferrer, assegura que encara en volen més. En aquest sentit, fixa la recuperació del patrimoni com un dels eixos del seu programa i recupera l'ambició d'instal·lar a Capadró l'Escola Municipal de Música Robert Gerhard, una proposta que ve d'antic però que el pacte amb Esquerra a l'anterior legislatura va avortar. A banda d'insistir en aquest aspecte, Junts per Baix també proposa alliberar l'espai ubicat entre l'aparcament del barri antic i la muralla per dotar el nucli històric d'una nova entrada digna, amb el campanar de Sant Joan com a referent. Aquest tram d'aquí, que ens dona davant del que ens dona davant el que és el campanar de Sant Joan i l'església, amb un accés còmode, un accés obert, urbanitzant tot el que és la zona, i d'aquesta manera obrim una entrada potent al barri antic i tot el que és la zona comercial de la ciutat. El programa patrimonial de Junts per Baix també incideix en la necessitat de recuperar patrimoni municipal, com és el cas de l'Església de Sant Francesc, com a principal referent. En aquest punt hem de ser crítics, perquè bé sabeu que l'Església de Sant Francesc va ser donada a la ciutat l'any 1978 per ubicar-hi equipaments culturals i no hem sigut capaços durant aquests 40 anys de recuperar aquest patrimoni. No? La proposta de Junts per Baix també es fixa en altres immobles patrimonials com l'antic estudi o el monestir de la Presentació per reconvertir-los en equipaments públics.